Per l'avi de 85 anys desaparegut des de dilluns al vespre, Sant Boi, els bombers el van localitzar en una zona boscosa de Santa Bàrbara del Llor. El col·lector de Salmorra es torna a patir una nova fuita al terme d'Olesa. Es tracta del segon incident d'aquesta infraestructura en només 6 dies de diferència. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca creu que la llei de transitorietat atempta contra la democràcia i que tot plegat és un despropòsit. Bona tarda. Els serveis d'emergència han trobat mort l'home de 85 anys desaparegut des d'aquest dilluns a Sant Boi de Llobregat, segons han informat els bombers de la Generalitat. L'avi va sortir aquest dilluns a les 8 del matí de casa seva i en veure que no tornava, la seva família va alertar els Mossos aquest dimarts abans de les 3 de la matinada. A aquesta hora es va activar un dispositiu de recerca format per Mossos d'Esquadra i bombers de la Generalitat a la zona de l'ermita de Sant Ramon, que el desaparegut solia recórrer amb freqüència. Ahir al matí, la recerca va continuar amb 5 vehicles dels bombers de la Generalitat, amb la unitat canina de recerca i els GRAE, a més de 2 dotacions dels Mossos d'Esquadra i la col·laboració d'altres mitjans. El cos de l'home ha estat trobat, finalment, cap a 6:15 de la tarda en aquesta zona boscosa de Santa Bàrbara del Llor, a Sant Boi. La trobada l'han fet agents dels bombers, que de seguida han informat la resta del dispositiu de cerca. El fet ja s'ha comunicat a la família i la comitiva judicial s'ha fet càrrec del cadàver. Es descarta que la mort hagi estat de tipus violent. El col·lector de Salmorres torna a patir una nova fuita al terme d'Olesa de Montserrat. Es tracta del segon incident d'aquesta infraestructura en només 6 dies de diferència. Aquesta fuita s'afegeix a la llarga llista d'episodis de vessament que acumula aquesta infraestructura construïda fa gairebé 30 anys. Demanar, sisplau, als responsables de l'ACA i de la Generalitat que agilitzin el màxim possible el col·lector nou de Salmorres, perquè de veritat que genera una malmesa i un impacte negatiu molt important en el nostre territori. Aquestes eren les declaracions als micròfons d'ETV de l'alcaldessa d'Olesa, Pilar Puigmedón, no fa ni una setmana. Ho feia en relació a la fuita del col·lector de Salmorres d'aquest passat dijous. El col·lector que transporta l'aigua de les urgències salines des del el Bages i el Prat de Llobregat, ha patit aquest dimarts al matí una nova fuita al seu pas pel terme d'Olesa de Montserrat. Es tracta del segon vessament en tan sols 6 dies. Si la passada setmana la incidència es va detectar a l'alçada del punt quilomètric número 3 de la C-55, al paratge dels Plaus, en aquesta ocasió l'incident s'ha produït al punt quilomètric 6, just al costat del Mas de les Aigües, aigües avall. Per tant, el trencament no ha afectat la qualitat de l'aigua de boca. Segons ha informat el Departament de Medi Ambient del Consistori Olesà, l'ACA va detectar una baixada de pressió al col·lector el diumenge i aquest dimarts al matí s'ha localitzat una petita fuita al terme municipal. En aquest cas, les salmorres han afectat pocs metres de vegetació. Tot i així, l'Agència Catalana de l'Aigua ha requerit al gestor aturar les aportacions del col·lector. Ha donat l'avís al Centre Superior de Coordinació i Informació de l'Estructura de Protecció Civil de Catalunya i ha desplaçat tècnics i inspectors a la zona per tal de prendre les mesures corresponents, igual que ja va fer la darrera setmana. La nova fuita s'afegeix a la llarga llista d'episodis de vessaments que acumula aquesta infraestructura. De fet, des de l'any 2010 i només entre el terme de Monistrol i Olesa s'hi han produït almenys 14 vessaments, segons fonts del Departament de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Olesa. Ara per ara, el govern de la Generalitat ja ha aprovat el projecte de construcció del nou col·lector de salmorres a la conca del riu Llobregat, d'uns 112 quilòmetres de llargada, que recollirà i conduirà fins al mar les deixalles salines de la indústria minera de la comarca del Bages. En l'àmbit polític, l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, creu que la llei de transitorietat atempta contra la democràcia i que tot plegat és un despropòsit. El Batlle assegura que està claríssim que no hi haurà referèndum. Per l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, la proposició de llei de transitorietat jurídica i fundacional de la hipotètica República Catalana, que tiraria endavant, si guanya el sí, en l'anunciat que no convoca el referèndum de l'1 d'octubre i presentada aquesta setmana al Parlament de Catalunya... Això és un despropòsit, i un despropòsit que evidentment atempta contra els principis bàsics de la democràcia. Llavors es diu que el que els vol és exercir la democràcia i el que es fa és... crear una llei que atempta contra la democràcia. Llavors, clar, es diu que democràcia és que es pugui votar i, clar, jo
crec que sí que es pugui votar amb les condicions que marquen una igualtat de condicions, que tothom pugui fer-ho, que pugui fer-ho amb una sèrie de marcs que són els universalment acceptats, perquè vam, ara podem veure moltes votacions que es fan a molts llocs i que evidentment no són votacions democràtiques, tenen altres qualificatius. Llorca té clar que el PDeCAT ja ha desistit de governar davant els cupaires i els republicans, que són els que marquen el ritme de les seves decisions. En aquests moments els que exerceixen el govern són Esquerra Republicana i la CUP. El PDeCAT, doncs, en aquest moment s'ha desistit de ser govern. També creu que la mesa del Parlament va col·leccionar lleis. Bueno, la mesa del Parlament va col·leccionar lleis en el calaix i algun dia els traurà, no? A correcuita, ràpid, no? Vull dir, això no és el que caracteritza a un govern seriós, un govern que té respecte per la democràcia. No hi haurà referèndum. A veure, que no hi haurà referèndum, això està claríssim. Si a cas? Que hi haurà una votació? Doncs no ho sé. Escolti, si nosaltres ens posem d'acord, podem fer que votin 200 persones el diumenge que ve aquí. I, bueno, doncs sí, no ho sé. No, però això no és un referèndum, això pot ser una juerga, un no sé què. Per l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, el que sí que està clar és que després de l'octubre es convocaran eleccions autonòmiques. I la millora de la pavimentació de part del sector 22 de Sant Andreu de la Barca estarà enllestida com a màxim el 31 de desembre d'enguany. El proper dia 5 de setembre ja ha convocat un ple extraordinari on s'aprovarà una modificació pressupostària per executar les obres de pavimentació i millora de l'asfalt de part del sector 22. El sector 22 és bàsicament el carrer Química, el carrer Comerç, que estan a partir del Palau, de la Clota, fins a arribar a la Deixalleria. Amb una inversió aproximada de... L'àrea metropolitana ens havia concedit, ara estic parlant de memòria, eren 170.000 euros i doncs això ens permetia executar una part del projecte, un projecte que puja 520.000 euros. Dividida entre tres sectors. Vam parlar amb els industrials i els hi vam expressar la possibilitat de fer un conveni amb l'Ajuntament per tal de que ells poguessin posar una part del que faltava per tal de poder executar la totalitat del projecte. Nosaltres també, l'Ajuntament posa al voltant d'uns 49.000 euros i la resta, aproximadament, estic parlant de memòria, uns 240.000 euros, doncs seran aportats pels empresaris que han signat un conveni amb l'Ajuntament per aportar aquests diners i que es pugui executar la totalitat del projecte d'urbanització del sector 22. Els diners de l'Ajuntament es fan perquè d'aquesta manera també facilitem la via d'accés, doncs, a la deixalleria, i esperem que si la via és més accessible i està millor, els ciutadans s'animin també a portar més coses a la deixalleria. Unes obres que tenen que estar finalitzades com a màxim el 31 de desembre d'enguany. Per això la convocatòria extraordinària del ple el proper dia 5. Bàsicament perquè és ara que hem acabat de tancar el conveni amb els empresaris, tenim els diners i per tant hem d'ampliar la partida pressupostària per tal de poder adjudicar les obres aviat i tenir-les executades abans del 31 de desembre per tal de no perdre la subvenció de l'àrea metropolitana. Un ple que el ser extraordinari es durà a terme a 9:45 del matí. La ruta de l'etapa d'enguany a Sant Andreu de la Barca es presenta amb una sèrie de novetats importants. La ruta gastronòmica per excel·lència a Sant Andreu de la Barca és, sens dubte, la de Festa Major. Enguany arriba la 6a edició amb novetats. L'apartat gastronòmic de la Festa Major, que és la ruta de l'etapa, que inclou tota una sèrie d'establiments que s'han afegit. El plantejament que llancem aquest any com a novetat, per una banda, a l'haver-hi tanta implicació i tanta participació,
doncs també hem decidit que la ruta de l'etapa pugui durar dos cap de setmanes. Separada en tres categories i en prop de 50 etapes. La gran novetat doncs, que introduïm aquest any és que oferim tres línies de tastos diferents. El tast d'etapa tradicional, que ja veníem fent durant les 5 edicions anteriors, i aquest any introduïm la línia de l'etapa dolça, com a novetat, i també el tast de còctel com a novetat dintre de les propostes que tenim. Pels restauradors participants és important que s'ampliïn els dies. Enguany, dos caps de setmana. La idea aquesta de fer dos caps de setmana és molt bona idea, perquè és una forma de repartir una mica tota la jornada aquesta tan intensa que era abans, que s'ajuntaven a 200 persones, 300 d'una tongada. Des de la primera edició, ara fa 6 anys, l'assistència a bars i restaurants participants s'ha multiplicat fins i tot per 4. La primera jornada que es va fer de la ruta d'etapa, potser van fer 100 persones. Recordo que l'any passat em sembla que ja van arribar 400 i pico. Totes les tapes, salades, dolces i còctels es podran veure al programa de Festa Major. I després de la incertesa viscuda aquests dies per si l'esperada barca del senyor Andreu sortiria o no durant la Festa Major de Sant Andreu de la Barca, l'agrupació de joves ha pres la decisió final. L'agrupació de joves ha pres la decisió final al voltant de que surti o no la barca del senyor Andreu durant Festa Major. Pues finalment la barca es pot fer perquè la gent jove ha respost, s'han apuntat una bona colla i és el que necessitàvem per poder tirar-la endavant. Una crida a la d'incorporació de jovent com a socis que ha donat resultat a mitges. Del que més necessitàvem pel tema del relleu generacional, que eren gent de menys de 25 anys, s'han apuntat uns 10 aproximadament. I d'una miqueta més de 25, entre 26, 27, així, tenim uns altres 10 aproximadament. Però que des de l'organització estan satisfets d'aquest primer pas i multiplicaran esforços per continuar amb la festa després de les 3 de la matinada. Ho tirem endavant perquè, a més d'aquesta gent, hi ha els veterans que ja hi participen. Participàvem igualment, aleshores la suma de tot s'aconsegueix. Sí que és cert que hi haurà gent que haurà de doblar torns o fins i tot triplicar torns, però bueno, hem volgut donar-li l'oportunitat de dir bueno, pues, encara que no tinguem tota la penya, pues, va, anem endavant. Així encara falten nous socis que puguin fer que els actuals es descarreguin una mica de feina. Els fundadors ens hem fet una mica més grans i ja n'aguantem tota la canya. Però a més, és que fem moltes coses durant l'any, aleshores ens hem de repartir. Sí que és cert que l'agrupació de joves des de sempre ha tingut entre 50 i 80 socis, que són els que calen per fer les festes, però clar, no tota la gent va a col·laborar a la mateixa festa, sinó que ens repartim amb les diferents activitats que fem durant l'any. Per tant, aquests 50 queden dividits en 5 grups, i això és insuficient, necessitem més gent que vingui a col·laborar al dia de l'activitat i que vinguin també a participar en l'organització de forma permanent. Per continuar amb les festes per a joves a la ciutat. L'estiu és sinònim de calor i per combatre-la la piscina és una bona opció. Abrera, a més, es va més enllà i a la vegada que ens donem un bany també podem fer una lectura. Es tracta de la bibliopiscina. La Biblioteca Josep Roca i Bros d'Abrera impulsa durant la temporada estival la seva bibliopiscina. Es tracta d'un servei de préstec de premsa, revistes, contes infantils i llibres per adults dins del recinte de la piscina municipal d'estiu. En horari de matí i tarda, aquest servei es programa amb la voluntat de donar una visió de la lectura més relacionada amb el període d'estiu. Per això, les propostes són lectures molt amenes i fresques. Els usuaris de tot tipus. N'hi ha dies que agafen més documents, n'hi ha dies que menys. És també en funció del públic que ve. Pel dematí, més que res, el que venen acostumats a venir són gent gran, que t'agafen el diari, alguna revista, i a la tarda doncs, és un altre tipus de públic, que són famílies amb nens. És molt pràctic. A més, bueno, doncs fomenta, no?, que això sempre va bé. I sobretot amb el jovent, no?, que venen aquí a jugar una estona. Home, que hi hagi, a més hi ha molta diversitat també de revistes i de llibres. Ai. Bueno, a mi em sembla molt bé, la veritat. Estupendo, porque es más entretenido y entonces hace el tiempo más llevadero. Porque todo, si vienes cada día como vengo yo, pues entonces se hace la cosa un poco más, el tiempo un poco más pesado y así pues se hace mucho más bueno. Y además te enteras de muchas cosas. Com a novetat d'enguany, el servei de bibliopiscina compta amb una caseta de fusta per poder guardar els documents i permet localitzar el servei fàcilment. I s'acaba l'estiu i a mi la temporada amb més venda de gelats. Aquests han estat els que més han triomfat enguany.
L'estiu ens convida a tots a gaudir de l'aire lliure, de les platges i el sol, però també obliga a patir la calor. Per tal de suportar les altes temperatures, els gelats són el remei ideal. De fet, gairebé el 85% dels espanyols consumeix aquest producte durant els mesos d'estiu per tal de refrescar-se i a la vegada hidratar-se. Ara bé, malgrat que el món dels gelats ha canviat molt, és a dir, ja no només s'elaboren els clàssics, sinó que també n'hi han d'extravagants i fins i tot els coneguts healthy, els saludables, tot i això, els més venuts són els de tota la vida. Los sabores que se suelen vender más son los clásicos siempre. Lo único es que ahora la gente se cuida mucho más por salud y todo esto y está buscando mucho más los sorbetes o helados menos grasos. Aquesta tendència a comprar el gelat tradicional, els de xocolata i torró, cada dia és més freqüent. Per aquesta raó, els gelaters també s'han reinventat fent diferents combinacions més modernes. Intentamos combinar lo que son los actuales, los sabores antiguos con los modernos. Por ejemplo, para los sorbetes, hemos hecho un sorbete de chocolate que se llama Nero. También hacemos sorbetes de maracuyá. Els gelats s'han convertit en el vici de l'estiu. I amb aquesta informació posem el punt final a l'Aldia Llobregat d'avui. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora amb més actualitat. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.etb.cat. Que vagi molt bé. Adéu-siau.